Després de la Guerra Civil, durant la postguerra, la cultura catalana estava prohibida. Van sorgir, però, maneres de reivindicar-la. El lema era no podem parlar en català, no podem escriure en català, ballem en català. Aquí va néixer els inicis de l'Esbar. Van aprofitar l'estructura dels Lluïsos d'Horta amb el Josep Maria Castells, professor de l'Institut de Folklore de Catalunya i soci de l'entitat. Al principi, l'Esbar d'Horta només actuava dins del centre parroquial, però amb els anys van ampliant horitzons. Cada vegada més la gent els avisava i els cridava per festes, sobretot festes majors, que encara es dona ara. La festa major és l'espai ideal on es ballen aquestes danses. Cridar a l'Esbar d'Horta per un esdeveniment era omplir la sala, perquè clar, llavors no n'hi havia molts, ara hi ha molts esbars, llavors no n'hi havia tants, i era una cosa que a la gent li agradava, no? Perquè era la dansa catalana no vista pel carrer ni per cap lloc, i per tant tenia una acceptació important. Hi ha hagut actuacions sonades, com quan van participar en la inauguració del Camp Nou. Van avisar diferents grups, entre ells va anar l'Esbar, va ser un dels que va participar a l'acte d'inauguració del Camp Nou. Si anem cap als actuals, l'Esbar ha participat als Jocs Olímpics, als Jocs Olímpics va participar al Fòrum de les Cultures, ha fet viatges arreu, almenys d'Europa. Les actuacions consagrades són les que fan cada any al barri pel Festival de Primavera i per la Festa Major al setembre. Les d'aquest 2016 han estat especials, ja que l'entitat ha celebrat el 70è aniversari.